Benvinguts i benvingudes a aquest concert anomenat Cantem pel Valencià. És un concert senzill però amb molt sentiment. Un concert en el que es conviu i es comparteix per un fi comú, la música. Com ja sabeu, aquest concert forma part del projecte L'Escola Canta, que és un projecte educatiu de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament d'Alcoi i altres ajuntaments. Entonces